Hola a tothom, soc la Maria Àngels Bogunyà i us vinc a presentar l'últim llibre que ha sortit, acaba de sortir, encara està calent, que és Lot, el dron i el lladre de la motxilla. Aquest llibre de Lot, el dron i el lladre de la motxilla, que va sortir per una situació, diguem-ne, personal, d'una pèrdua de mitjons, s'ha convertit en un llibre, sobretot per més grans, un llibre d'humor i sobretot per passar una estona divertida. De què va? Doncs un nen que fa l'aniversari i espera un regal extraordinari, resulta que aquell regal no el té i llavors pacten una altra mena de regal. Aquell regal es converteix en una aventura extraordinària, plena d'humor i sobretot de malentesos. Hi ha uns personatges curiosíssims, a part del protagonista, el policia també nou de trinca, que es diu Policarp Ampín, que ho vol fer tot molt ben fet i de fet es passa de rosca, ho embolica tot, però hi ha més coses que s'emboliquen. Aleshores, doncs, hi ha una enginyera estrangera que parla una llengua embitricolladíssima, que també fa de les seves, i bé, és un llibre ple de misteris. A part d'això, doncs, hi ha la seva tieta, que és una metgessa, que és on ell va passar aquests dies, que és una metgessa atabaladíssima, que també té el seu paperàs, i bé, i després hi ha el dron, que és el que vol conduir el protagonista, que també porta un tou d'embolics, aquest dron, i sobretot l'enginyera que el condueix. És per nens, nenes, a partir de 8 anys, però de 8, de 9, de 10, d'11, de 12 i de més endavant, i alguns de grans que ja se l'han llegit, realment s'ho han passat molt bé.